Bona nit a tothom i benvinguts a la tercera desfilada de moda organitzada per la botiga de roba Estil Marga, emmarcada dins de la quarta fila, fira de l'oli i l'espàrrec de Godall. Un altre any ens retrobem per gaudir d'una nit màgica, per gaudir de la moda i l'espectacle. La desfilada de moda ja forma part d'un dels actes obligats de la nostra Fira de l'Oli. Fira creada amb la voluntat de donar a conèixer, sobretot, l'oli que produïm, però també per promocionar el nostre poble. Poble mancat d'alguns dels recursos i serveis del que disposen poblacions més grans, però ple de potencial humà, ple de gent emprenedora, lluitadora i ferma, capaç d'organitzar esdeveniments del de l'envergadura d'aquesta nit, demostrant que tot i les nostres diferències ens unim quan cal pel bé del nostre poble, per donar-lo a conèixer a tothom, per promocionar-lo i fer que els visitants s'emporten un record excel·lent, contribuint així a que torni. Al llarg d'aquest cap de setmana de la Fira de l'Oli i l'Espàrrec podreu provar la nostra magnífica gastronomia, tant en dolç com en salat, tota ella elaborada amb un excel·lent i únic oli d'oliva. Podreu traslladar-vos a altres temps, amb els passes de fotografies, participar en concursos, assistir a una visita guiada al molí de la cooperativa i veure d'una manera clara i entenedora com les olives, recollides amb la constància i voluntat pels nostres pagesos, any darrere any, es transformen en aquest valuós líquid daurat, l'oli Molí Clapisses, que dona aquest toc especial a la nostra cuina. Podreu adquirir aquest oli a un preu especial, productes artesans de tot tipus i, com no, gaudir d'aquesta desfilada. Desfilada que ens permetrà posar-nos al dia de les darreres tendències de la moda i donarà aquest caràcter original, màgic i únic a la nostra fira. Veurem un seguit de roba de diferents estils, per a diferents ocasions i per a diferents edats. Roba sempre de qualitat, elegant, informal i en classe. Les nostres models passaran roba juvenil, roba de vestir, roba de festa i, bueno, sense més parlaments, donem pas a la desfilada.
labios, de tu tibio cuerpo, de tus noches, de tu fuego y de tu piel. De tu amor de manteño, tus caricias, todos tus secretos, tu mente sola que no le pude creer. Thank you.
gritando, ya sé que nos hunderá. El corazón escucha tu cabeza, pero ¿a dónde vas? Me estás escuchando, que de contigo te habíamos quedado. La noche me sale bien a mi camino, te busco solas con mi mejor vestido, pero ¿a dónde estás? ¿Qué es lo que ha pasado? ¿Qué es lo que queda después de tanto sano? Los ojos que un día me miraron, busco tu boca, tus manos, tus abrazos, pero tú no sientes nada y te disfrazas de cordialidad. Una sola palabra y gestos de miradas apasionadas y rastro de los besos que antes me dabas hasta el amanecer. Y me apunto otra derrota, pondrás mi boca y sé nunca más. Una sola palabra y gestos de miradas apasionadas y resto de los besos que antes me dabas hasta el amanecer. Es probable que lo merezco, pero no lo quiero.
Perquè com és una roba tan bonica, doncs s'han d'acabar de posar ben guapes, vale? D'aquí un moment passarà, vale?
Després d'aquesta magnífica desfilada, és l'hora de donar les gràcies a les persones i entitats que amb el seu esforç i col·laboració l'han fet possible. Gràcies a l'Ajuntament de Godall, a Dacame, a la cooperativa i a totes les persones que al llarg de molts de dies han treballat incansablement per a que una altra vegada aquesta desfilada fos una realitat. Gràcies a tots i un fort aplaudiment. Gràcies també a Sandra Cid, Satira, la perruquera, i a Marisa, la maquilladora, que ens han posat les noies tan maques. Gràcies i un fort aplaudiment. I que pugen, per favor. També els donarem les gràcies i jo les aniré nombrant perquè sabeu qui són. ¿Vale? Començarem primer pels més joves que han desfilat, que han estat Edgar, David i Anna. Continuem amb les noies de Godall que han estat Isquis, Natàlia, Pietat, Sofia, Desiree, Mary, Olivia, Anabel, Fanny, Roser, Maria, Isabel, Anna Mari i Maria Cinta. Un fort aplaudiment. Aplaudiment, per favor. De la Sènia, Verònica i Dúnia. Un aplaudiment. Aplaudiment a totes. I ara per últim, Marga agraeix la seva immensa
ajuda i col·laboració al llarg d'aquests dies de tant de treball a Roser i Cassi. Gràcies a les dos. Que vinguin. Bueno, i per anar acabant ja, l'organització de la Fira de l'Oli i l'Espàrrec, com cada any, vol donar les gràcies especialment a Marga per l'esforç que li ha suposat la realització d'aquesta desfilada, però dir-li que, com sempre, tant d'esforç ha valgut la pena. Gràcies, Marga. Un aplaudiment molt fort. Un aplaudiment. També donem les gràcies a dues col·laboradores incondicionals de Marga que li donen suport i l'ajuden a portar a terme aquesta desfilada. Roser i Tere, gràcies a les dues. Bé, la festa continua. I ara és hora que els nostres joves ens demostren el bé que ballen a través d'una exhibició de ball de saló. Després de retirar la passarel·la, començarà. No us ho perdeu!